Moltes gràcies. Bona nit. Això us està passant, és un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Òscar. Bona nit, Queco, com va? Ben trobat. Sí, home. Feia temps que no coincidíem, ara. Sí, concretament... Mesos, concretament mesos. Ja tenim nou president del Parlament de Catalunya. No ha estat una elecció fàcil. Durant el dia han sonat molts noms. Ha sonat Laura Vilagrà, d'Esquerra Republicana, Ramon Espadaler, del PSC... Fins i tot el palanca de Thor ha sonat. En algun moment del dia s'ha sentit... I el palanca, que fa allò... Però finalment, en segona volta, els diputats han escollit com a president del Parlament a Josep Rull. Josep, hi ha aplaudiments. Entenc que hi ha el club de fans de Terrassa de Josep Rull. Sí, Josep Rull. El coneixereu també com a Josep Rull, pels periodistes madrilenys. Josep Rull, per Salvador Illa, que es menja les L's. Exacte. Josep Rull. Sí, sí. Josep Rull s'ha convertit, doncs, en la segona autoritat del país, si no comptem el jurat d'Eufòria. Sí, per tant, felicitats a... Jordi Turull, que, com sempre passa, tothom el confondrà i el felicitaran a ell en comptes de Rull. Josep Rull és aquest senyor que veurem a continuació, que fa cara com d'aguantar-se un badall. Mira'l, aquí el tenim. Li ha vingut el badall després de veure un vídeo d'ell mateix. Sí, perquè, atenció, que podríem tenir una legislatura amb Rull de president del Parlament i Salvador Illa de president de la Generalitat. Molta concentració d'ensupiment per metre quadrat. La legislatura amb menys batecs per minuts de la història de Catalunya. Molta atenció que podríem tenir una legislatura amb Rull de president del Parlament. Jo diria que això ho acabes de dir. Sí, hi ha moments... És possible? És possible. És possible? Sí. Perfecte. És que, efectivament, ho acabaves de dir i dic... Em sembla que això no et toca. Anava a dir, ja veuràs com trobarem a faltar la... El teu somriure. Trobarem a faltar el teu somriure. Punxeu un moment la dos, sisplau. Trobarem a faltar el teu somriure. Sigui com sigui, ja sabeu, són notícies d'última hora. Fins fa poc, ara estava parlant Rull. Vull dir, la gent, tenim a la redacció gent que ha començat a mirar el discurs de Rull i ens comuniquen que... Que han sobreviscut. Que han sobreviscut. Que han sobreviscut. A veure si podem... Van sobreviure a Montilla, imagina't. Imagina't, José Montilla. José Montilla, com recordeu, l'expresident del... Aquí, l'expresident de la Generalitat, que va estar cantant en un moment donat de la seva vida. Aquí el veiem cantant a l'Hospital Clínic. El cridaven quan algú necessitava anestèsia. Perquè ell els adormia. Sí, senyor. Hi ha tota una tradició. Seguim endavant del discurs de Rull. En destacarem una frase perquè no volem adormir-vos. No oblidem un principi essencial. Aquests escons no són nostres. Són de la gent que representem. Són del poble de Catalunya. O sigui que els escons no són dels diputats. Per lo vist, no. Rull porta 20 anys de diputat al Parlament. Ell sí que podria, d'alguna manera, dir que l'escó és seu, perquè deu tenir la forma de les natges una mica de dir... Jo el reconec. Al final t'agafa, És com una empremta digital, però pel darrere. A mi em passa amb aquesta que diré que era la del Toni, no? Sí. I té la forma. Té la forma. Et sents una mica convoiat, no? Si com a ciutadà aquest escó és meu, jo no el vull. Exacte. La veritat és que no. Josep Rull és el tercer president del Parlament de Junts, del Parlament que és de Junts, i amb ell s'obre una nova etapa a la política catalana. Serà el primer president de la cambra en 12 anys que no haurà de dir la frase «No té la paraula, senyor Carrizosa». Això també és una novetat. Sí. Ara aquesta frase li dirà la funcionària del CP. Rull s'ha imposat a la segona votació la candidata del PSC, Sílvia Paneque. Tothom l'ha volgut felicitar. Fixa't que l'han trucat diverses vegades. Aquí el veiem. No sabem qui l'ha trucat. Podria ser Puigdemont o podria ser Vodafone. Sí. O podria ser un bufet d'advocats oferint-li una tarifa plana pel que pugui passar.
El nomenament de Rull ha acabat amb la presidenta sortint, Anna R., entregant-li una carta al nou president. És una tradició. Normalment és una carta desitjant sort i encerts, però aquest cop ha sigut una altra carta de Pedro Sánchez afalagant la seva dona. Sí. Begoña és la presidenta del Parlamento de mi corazón. Sí. Ara, el gran dia de Rull pot quedar en això un dia, perquè el Constitucional podria ordenar repetir la votació, perquè... Sí, per què? Sí, és molt complicat. Ser català és una gincana. Sí. Podrien ordenar la repetició de la votació perquè s'han comptabilitzat els vots telemàtics de Puigdemont i Lluís Puig, tot i haver-ho prohibit fa uns dies. Mm-hmm. Doncs em sabrà greu per Rull, sí, però sobretot per Turull, que sí, ja l'havia felicitat. Exacte, tothom. Pobre. Avui també ens hem llevat amb ressaca de les eleccions europees. A Catalunya, com ja sent tradició, ha guanyat el PSC, que ha estat el partit més votat. Déu-n'hi-do, la ratxa de victòries del PSC. Van guanyar les municipals, les generals, les catalanes i ara les europees. De fet, l'altre dia a l'Illa li va arribar un mail, sí, dient que havia guanyat l'herència d'un príncep nigerià. Sí. I era cert! Ah, era el príncep. Era, sí, cert! Sí, sí, sí. La segona força ha estat junts amb Toni Comín. Es queden amb un escó dels tres que tenien, però Comín estava content perquè han quedat per davant d'Esquerra. Perdó, jo em pensava que eren unes eleccions al Parlament Europeu, no el més popo de la classe. M'entens? Esquerra ha quedat en tercera posició, però com que anaven en coalició amb Bildu i BNG, han obtingut 3 escons. Tot això està molt bé, però anem al tema que realment interessa a Catalunya. Tomàs Molina, què? Què, eh? Entra o no entra? Ha de recollir el raspall de dents de TV3 o el pot deixar? Doncs atenció, perquè com que anava quart a la llista, ha quedat fora del Parlament Europeu. Però igualment serà eurodiputat. Ah. Semblava que perdia, però al final ha guanyat. Eh? Eh? És el Reial Madrid de la meteorologia. Sí, sí, senyor. Ja ho veuen. Això té una explicació. Esquerra ja havia pactat que repartirien el tercer escó amb el BNG. Per tant, primer serà eurodiputada Anna Miranda, del BNG, i més endavant serà Tomàs Molina, que espero que avisin a la resta d'eurodiputats del canvi, perquè, si no, un dia se'l trobaran de cop i diran: hòstia, Anna, quina baixona, no? Ahir tenies cabells i avui ha sigut com... Són els nervis, no? En total, els partits independentistes han perdut 1 milió de vots, però han celebrat els bons resultats. Molt bé, pensament optimista. Eh? Sempre podria ser pitjor, podrien ser Ciutadans. Mm. A nivell europeu també cal pensament optimista perquè venen temps difícils. L'extrema dreta creix a França, Itàlia, Àustria, Alemanya, Països Baixos, Hongria i també a Espanya. La suma de tots els grups extremistes fa que la ultradreta es posicioni com a segona força i davant dels socialistes. Perfecte, gran pujada de la ultradreta i a sobre és dilluns. Bam! De tota manera que hi hagi calma, no heu de patir, excepte si sou migrants, dones del col·lectiu LGTBIQ+, d'esquerres, vegetarians... Si creieu en la ciència, si recicleu, aneu amb bici, sou independentistes o esteu vacunats. No però, cal patir. Òscar, això és pràcticament tothom. Per això no hem de patir, perquè morirem tots junts. Eh? Una de les primeres conseqüències de l'auge de l'extrema dreta és que Emmanuel Macron ha convocat eleccions legislatives a França. No s'ho ha pensat. Va veure els resultats de Marine Le Pen i va dir: oh la la, que l'ensurt! I li van caure els pèls del pit de cop. Sí, senyor, però tot i els bons resultats de l'extrema dreta a Europa, la coalició de populars, socialistes i liberals podrà mantenir la majoria. Seguirà manant la dreta, per tant, no heu de patir. Podeu ser immigrants, dones o del col·lectiu LGTBIQ+. Això sí, heu de ser rics, d'acord? Us ho recomano, és una recomanació. L'ultradreta també ha pujat a Espanya tant per Vox, que serà tercera força, com per l'entrada al Parlament Europeu d'Albice Pérez. És un influencer masclista, racista, conspiranoic, antivacunes, i el pitjor de tot, és exassessor de Toni Cantó.
I amb aquest currículum té 3 escons. Hòstia, no m'ho puc creure. Doncs és el que sents, Òscar, 3 escons. No puc creure que Toni Cantó tingués assessors. Jo em pensava que tot allò era improvisat. Tiramilles, o fruit d'una caiguda, o... Un cop a la dutxa... Un cop a la dutxa i... Me presento. No, doncs era assessorat per aquest tal Albise, que ha reconegut que només es presenta a les europees per obtenir la immunitat parlamentària i no anar a la presó. Hòstia, per haver assessorat Toni Cantó. No. Podria ser un motiu, també, no?, d'anar a la presó. Però el cas és que té causes obertes per crear i difondre fake news. Doncs aquest angelet ha fet un partit que es diu Se acabó la fiesta. I per ser coherents amb el nom, ahir van fer el seguiment electoral des d'una discoteca. D'ahir, de la festa de Se acabó la fiesta. Això que veiem és real. Això no és un comiat de solter, no. És una reunió per avaluar uns comicis europeus. De fet, no sé si l'heu reconegut, però entre les persones destacades hi havia figures de la talla del petit Nicolás. Això no és un partit, és la llista de contactes de Froilán. Sí, a mi m'inquieta més el senyor que ha portat 2 fluorescents. No sé si aquí el senyor dels fluorescents els ha portat de casa, probablement una persona molt previsora, que mai saps quan hauràs de fer aterrar un avió dins una discoteca, no? Aquí. El Vice aquest, sobretot, ha fet campanya a les xarxes a través del seu canal de Telegram i així ha captat el vot de 800.000 joves, 800.000 persones, i d'aquesta senyora. Atenció, jo voté al Chiquilicuatre, luego a Vox i hoy a El Vice. Una cosa, senyora, el de Chiquilicuatre era per Eurovisió, no pel Parlament Europeu. El Briquidance no era un pack de mesures econòmiques, el Cruzeíto no era un migrant que creua la frontera i el Robocop no és Ursula von der Leyen, d'acord? Què he de dir? Està bé l'aclariment. Sí, no, perquè... Està bé l'aclariment. Després passen coses. Exacte, està bé l'aclariment. És que la gent no vota bé. Bueno, s'han de donar totes les dades, i a partir d'aquí la gent que jugui. Exacte, i en qualsevol cas l'arribada del Vice és una mala notícia per la democràcia, però una excel·lent notícia per l'Hormiguero, que ja té proper convidat. Moltes gràcies. Si t'agrada mirar l'està passant, vine de públic i també participaràs en un sorteig. Si t'agrada que et mirin a tu, vine a la roda dels prejudicis i els presentadors et posaran a parir. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. És ja el moment de saludar l'Elisenda Carot. El millor de la setmana. El millor del que portem fins ara. Segur. Bona nit, benvinguts, benvingudes a la roda dels prejudicis. Penseu que és un joc de jutjar desconeguts. Exacte. Bàsicament, el que fèieu ahir a la cua del col·legi electoral és aquest, el que vota Vox. Sí. Això ho fèieu, no? El mateix, però aquí, a la tele. Abans de res, recordeu que per venir a fer de sospitós sospitosa només heu d'escanejar aquest codi QR. Epa, avui l'havia enganxat a la primera, eh? Aquest codi QR. És aquest. Super Mario. El tema de la roda dels prejudicis d'avui és el sector primari. Home, sector primari, endavant. Saps què és el sector primari? El primer. El primer, correcte. El que va primer. Agricultura, ramaderia, pesca, 3 mons on no sobreviuríeu ni 12 hores, vosaltres dos. Jo amb una coldina... Ai, perdona, com es diu allò del mareig? No, allò del mareig. Allò del mareig dels barcos. Allò del mareig, amb una biodramina. Exacte, bueno, total, que jo no sobreviuria. No sobreviuries. Esteu preparats? Sí, tenim un pagès, un... Agricultura, ramaderia i pesca. No sap ni què... Una vaca no entrarà, una vaca no entrarà. Va, que passi els sospitosos i sospitoses. Ai. Bravo, a veure. Que fica molt interessant, això, eh? A veure, us explico. A veure. Tenim... Heu d'endevinar, d'aquests 3 sospitosos, en Pedro, la Gemma i en Lluís, qui es dedica a la ramaderia
qui es dedica a la pesca i qui es dedica a l'agricultura. Aquí teniu els tres cartellets, ramaderia... Sí, ramader. Pesca... Sí, pescador... I agricultura, d'acord? Agricultor, molt bé. La dinàmica és la de sempre, Òscar, tu fa temps que no jugues. Sí. És... Ai, ara m'ho he posat al revés. No sé llegir del revés! No, bueno, això és que no ets... Feina, ventríloga, no? Volia dir? Sí, feina... Feina personal, prova, que això és una prova física, sovint, d'acord? Sí. O una pista, en el cas que aneu molt perduts, em demaneu una pista. D'acord? No us soleu demanar perquè creieu que ho feu millor del que penseu. Ja, és veritat. Però no és així. Per tant, demaneu. Per quina comencem? Demanem feina. Feina? Feina? Feina, sí. Feina, va. Feina, molt bé. A qui li voleu atribuir aquesta pregunta? Quina feina feu, no? No contesteu, eh? No, no contesteu, no contesteu. A veure. A veure. A qui li fem? A qui li preguntem? En Lluís. Lluís. En Lluís. Quin mes de l'any, si haguessis de fer-ho, plantaries alls? Alls. O quina temporada, quina estació? A l'octubre. A l'octubre. Octubre correspon... Abans de novembre. Tardor? Sí. A la tardor. Abans del 21, tardor. Comprem tardor. Molt bé. És incorrecte, és a l'hivern. Ha dubtat una mica, no? És incorrecte, és a l'hivern. Potser toca... Ah, però... Jo sé la resposta. Ah, saps la resposta? S'hauria de fer l'hivern. Ara, si al Lluís li surt dels collons plantar els alls a l'octubre... Bueno, ell a casa seva planta com vulgui. Així com a primer... Clar, fes el que tu vulguis, 12 d'octubre. Clar, així com a primer prejudici, no? Si ha dubtat tant, potser has de dir que el peix. Us pot estar enganyant, poden estar fent estratègia, eh, la Gemma, en Lluís i en Pedro. Podria, a veure, una altra, va, som-hi. Una pista? Ah, vas molt perdut, eh? Val, una pista. Vinga, endavant, endavant, endavant. Jo vaig molt perdut. L'agricultor o agricultora ens ha dit que el seu hobby, alerta, és fer d'electricista. Quin hobby més maco. És just el que necessito a casa sempre. Un agricultor i un electricista. Les dues coses. Jo de vosaltres, si us puc aconsellar, passaria a les proves. Vinga, va, fem proves. Saps què? Passem a les proves. Passem a les proves. Vinga, molt bé, endavant. Això ho tiro així al públic, ho voleu o no? Va, que així no ho recullo jo després. Ai, ai, els ulls. Els que porteu ulleres, vinga, endavant. No treguis ull a ningú, eh? Hòstia, estrella ninja. M'he autoagredit. Qui l'ha tornat? M'he fet un bumerang. Bueno, deixem la terra. A veure. Aquest és violent. Prova, eh? Vinga. Una prova. Perquè pugueu descobrir qui té més habilitats per la pesca, farem pescar els nostres participants, per tant, que entri al Llac dels Aneguets. Olé! Això és una petita prova, eh? No, no, no. El Llac dels Aneguets, Pedro. Compte, compte. Gemma i Lluís. Molt bé, endavant, eh? Aquí hi ha pressupost, això és de quan la tele... A veure, esteu preparats? Qui es va gravar Lo Impossible? Vinga, per favor, posem una mica de música d'Aneguets, en tot cas, si és que hi ha. Vinga, endavant, quan vulgueu. A veure qui té més habilitats, fixeu-vos, qualsevol pista és bona. Sí. Epa, epa, hi ha la Gemma. La Gemma... Però la Gemma ha fet servir el carret. Sí, i el Lluís ha anat a pescar amb dinamita, crec. Perquè el primer que ha fet és ficar-hi la grapa. En Pedro s'està barallant amb un de sol, eh? Escolta, vols dir que hi ha un pescador? Sí, tenim... Hi ha un pescador entre nosaltres. Es pot manifestar aquest pescador? A veure... No sé, però el Lluís... Epa, el Lluís amb la mans, eh? No guanyareu, no guanyareu la Nina aquella de la fira. En Lluís totes li ponen, eh? Perquè els té tots allà... Ara, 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 ara. Ara, ara, Gemma! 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 Molt bé, molt bé. Molt bé, Gemma. Perfecte. Podeu donar-me les vostres canyes, perfecte. Carai, tu. S'ha trencat, diu. Com es nota que les llotges no estan facturant el que facturaven, eh? Mira, la negueta, el deixem. Per què serà? A veure, va. Personal? Anem a personal? Fem una personal, va. Molt bé. Una personal i haurem de començar ja a resoldre, no? A resoldre una mica, eh? Una pregunta per tots tres, d'acord? Lluís, a quina hora tens l'alarma posada, el despertador? Ah, és bona, aquesta. Molt bé. 6 del matí. 6 del matí. Gemma. Vale. A les 4. A les 4. I Pedro? 6. A les 6. 2 de les 6. La Gemma a les 4. Sí, tu. Una última, us ho dirigeixo jo. Sí, què? La ramaderia, l'agricultura i la pesca són tres oficis, tres professions, que tenen força desgast a les mans. Us deixo que us acosteu, em doneu els cartellets, us podeu acostar i tocar i mirar les mans dels nostres concursants, per favor. Molt bé, molt bé. Les mans només, us ho demano, allà pot haver-hi moltes pistes. Podeu tocar, parlar... Estan currades, eh? Sí, dona-la. És més rugós. Mà forta, mà forta. En Pedro, aviam, Gemma. Molt bé. Molt bé, també, aviam. Hola, Gemma. Mà forta. Ràpidament us demano, sisplau, perquè heu de decidir. No, tu ja, molt bé, sí, sí.
Va, porta, ja que sou aquí, sisplau, sí. Pescador, atribuïu... Ramader, agricultor. 4 del matí, pescador. Us demanaré una mica de rapidesa, eh? Encara no està posat al mar. Oh, sí, ja l'han posat. A les 4 del dia. Ja l'han posat, ja. Ramader, sí, és del matí. Sí, així, sí, perfecte. Ho teniu clar? Parlo de l'all, eh? Sí, no, exacte. Jo parlo de l'all. Sí, és veritat. Ho teniu clar? No feu cap canvi d'últim hora, eh? No, molt clar no ho tenim. No ho teniu clar? Però us mulleu amb aquesta resposta. Però ens hem mogut pels prejudicis. D'acord, així és com m'agrada. Jo anava a fer Lluís Pescador, però al final amb això de les 6 del matí no... Doncs canvieu-ho? No, però és que amb el de les 6 del matí no em quadra. Segur, eh? No surten més d'hora. Van molt d'hora, perquè els peixos són molt treballadors. Endavant. Doncs vinga, Lluís, la teva professió és la de ramader? No! Serà pescador. Espera, un moment, podem canviar... Veig que no has entès la dinàmica, eh? Val, molt bé. Ets pescador, oi? A veure, Gemma. Gemma. A veure. Gemma, ets pescadora? No. No! Què fas a les 4? Espereu, no digueu res, no digueu res. Pedro, no ets agricultor? Us deixo fer un canvi. Ràpid, ràpid, ràpid. Un canvi, un canvi, un sol canvi, un sol canvi. Agricultor. Agricultor. Pam. Pam, vinga. Molt bé, Òscar, molt bé. Molt bé. A veure, ven amunt els cartells. Lluís, ets agricultor? Correcte! Agricultor! Ai, ai, ai. Molt bé. Gemma, ets ramadera? Sí. Correcte! I Pedro, ets pescador. I pescador, Pedro. Moltíssimes gràcies. Domini absolut del sector primari, eh? Totalment, totalment. Després ja ens explicareu què feu a les 4 del matí, sobretot tu, Gemma. Ja m'ho explicaràs, ja ens ho explicaràs. Gràcies per venir. Gràcies, amics. Fins ara. Nosaltres anem a la taula. Som-hi. Bé, doncs ara és moment de connectar amb els serveis informatius de TV3, que avui deuen portar una tarda bastant distreta, no? Bona nit, Toni Cruanyes. Hola, bona nit. Som al Parlament de Catalunya. Avui hem estat tota la tarda aquí amb la sessió parlamentària inaugural d'aquesta legislatura. Ja tenim Josep Rull com a nou president del Parlament. De moment, per tant, comença el mecanisme d'aquesta legislatura i ara té fins al dia 28 d'aquest mes per convocar l'elecció del president de la Generalitat. El fet que hi hagi ara una mesa amb majoria independentista i amb ell, de Junts, com a president, hauria de facilitar que Carles Puigdemont fos el primer a ser cridat a la investidura. Per tant, realment s'ha desencallat, no era tan evident que això pogués passar en el dia d'avui. Hi ha hagut tot un joc de majories i minories que s'han anat votant i rebotant en la primera votació del Parlament, del president, després a les dels vicepresidents i dels secretaris de la mesa. I aquí estem, al Parlament. Ara farem el Telenotícies des d'aquí i podrem entrevistar també Josep Rull. Vaja, una tarda molt divertida, Toni. Entretinguda. Distret, eh? Molt entretinguda. Sí, hem palmat amb la nit electoral de les europees d'ahir, que també va ser molt entretinguda. Està bé, està bé. Escolta'm, s'està guanyant el sou, eh, en Toni Cruanyes? Sí, sí, sí. Clar que sí. Bé, com que això va una... És que va una mica tard, avui, em sembla. Va una mica tard. Ho deixarem perquè sembla... Arriba una mica tard. Total, ets allà a la Ciutadella, no? Entenc. És llunyíssim. Avui el meu retard és tecnològic, a més, no? Sí, home, sí, clar. I per molts anys sigui només... Molt bé. Gràcies, Toni. Gràcies, fins després. Adéu. Nosaltres anem un moment a publicitat. Tornem ara mateix amb en Marc Giró. Minuts per arribar a les 9. Donem la benvinguda a en Marc Giró. Bona nit, Marc. Molt bona nit a totes. Com estàs? Escolta, m'estic genial, que no em veus? És que m'ho fan la pregunta. Sí, sí, t'està provant bastant. La primavera t'està provant bastant. La primavera, la tardor, l'hivern, tot prova a mi, perquè jo soc rica des del Renaixement, la meva família és rica i genial. Escolta'm una cosa, us vaig a dir una cosa que vaig a aprovar o cancel·lar una sèrie de coses. Endavant. Llavors, per exemple, primer tema, estafar turistes... Aprovat o cancel·lat? Home, aquest tema me l'han passat els guionistes i jo he dit... No l'he entès. Sí.
Estafar turistes... Home, estafar turistes és el que fa amb el turista. Si tu ets turista, ja vas a que t'estafin. O sigui, jo no sé en quin moment es pensa que nosaltres... Però què hem de fer? Què es pensa, que som una ONG? La seva condició ja està a la de ser estafa. Amb l'estafa, no? Dius, mira, un turista, vinga, la paella, 500 euros, que un poquito de sangria de cava, els hi dius? Sangria de cava. No, de cava, vinga, 500 més. Però vull dir, estafar a turistes, a porto cancel·lat... Bueno, és el que fa, no? Tradició. Jo de què viurem? De què viurem? La cosa és que ha anat, perquè resulta la pregunta bé, perquè un turista ha descobert a la Xina, jo no puc especificar ara, no em demanin que especifiqui exactament a quin moment de la Xina és. On era això, de la Xina? A la Xina, no ho sé, perquè la Xina ara jo mateix no la tinc al cap, m'entens? Sí, no, ja. És com ara... Als xinesos també els dius Europa, els dius Barcelona, i diuen Europa, i pensen que, escolta, no farem ara l'esforç de saber cada província de Xina tot el que és. Jo ara mateix no tinc temps, i pel que m'estan pagant aquí, jo no m'apuntaré a... Què vols, que vagi a la facultat de geografia i... No. En què expliquis què ha passat, ja... Sóc jo periodista. Però això els hi demanes a les aquestes que són periodistes. Però jo no soc periodista, jo no sé on està la Xina. Escolta, un turista ha anat a la Xina i ha vist que una cascada... No sé si... Mira, una cascada que es veu que era una cosa naturalíssima i una mena de, com es diu, un prodigi de la naturalesa, la gent anava a fer-se fotos, ha descobert el turista, ara ho veurem, que també m'estranya. Surt d'allà dalt, eh? Surt d'allà dalt, la gent està flipada. Mira, que és una canonada. Una canonada. Sí. Que això era una canonada. Llavors els turistes han dit, però no és una meravella de la naturalesa, és una canonada. És un senyor. Un senyor que està allà abocat. Però bé saber aquesta aigua també d'on ve, també una altra cosa que ha dit. Potser l'han posat per conduir l'aigua. Jo trobo que estem al segle XXI, aquesta cascada porta anys i panys, tots els turistes anant, jo conec gent fins i tot, han estat a la Xina, no? Que no em facis cara, que no et diré a quin moment és la Xina exacta. No ho saps, no? Mires com si jo hagués de saber on està la Xina exacta de la canonada, aquesta, la província. Sant Miquel del Fai. I no sé ni on està, Sant Miquel del Fai, saps on està la Xina. M'aprendré jo les comarques de català. És que em miràs així com malament, perdona. Però jo trobo que jo he de saber on està la Xina. La Xina, la canonada, jo no sé on està la Xina. La Xina en general una mica sí, no et demano la comarca. Llavors, el cas és que jo trobo que aquí han anat quantitat de turistes, estem al segle XXI, i perquè vegis tu quin rotllo porten els turistes, que aquesta canonada fa anys i panys que hi és. Se n'acaben de donar ara, perquè els turistes van... Total, que n'hi ha hagut un que ha dit, bueno, l'ha trobat. Llavors, jo, a tot això, que aquest monument, que és el monument al kitsch, absolutament, aquesta canonada, que ens pensàvem que era natural, resulta que no és natural, perquè és una canonada a la Xina... En general. En general. Sí, en general. Llavors, el cas és que... Això ens planteja moltíssimes preguntes filosòfiques, m'entens, que et vull dir-te. La primera és... Quina és la realitat que veuen els turistes, realment? El paisatge, la ciutat, les persones que veuen els turistes són reals? Estàs profund, avui. Estàs profund, no? Sí. Els estem ensenyant la realitat que és? És a dir, la ciutat que veuen els turistes és la ciutat real? I més preguntes. No serà que estem ensenyant als turistes una fal·làcia? Perquè, esclar, si vostès fos turista i ensenyessin nosaltres la Barcelona real, Sant Miquel del Fai real, Tortosa real, Lleida real, Data real, vindrien? No vindrien, perquè les nostres misèries del dia a dia del ciutadà, les nostres ciutats, la nostra misèria, la precarietat, la falta d'habitatge, la falta de no sé què, no sé què tallen l'aigua, avui no sé quantos patatim, totes les nostres coses que ens passen, a la millor els turistes no la volen saber, i ells el que volen és una bona canonada d'aigua falsa. Que es pensin que és un artifici, una bona mona de Pasqua, una bona paella, una bona Espanya... ¿Qué quieren? ¿Sangría de caspa? Ay, de caspa. De caspa. De cava. Llavors, jo el que et vull venir a dir és que... Sí, què vols venir? Enganyar els turistes... Sí. Cancel·lat, però no me'n recordo exactament. Mira que anaves més o menys bé, eh? És que jo ara, fixa't tu... Anaves més o menys bé. O sigui, ho he organitzat, una teoria... M'he organitzat jo una teoria filosòfica del turisme, no? He intentat introduir una crítica del turisme... Potser el tema de la Xina t'ha despistat. És que la Xina... Nosaltres també hem sigut turistes, hem anat a llocs... I, clar, què volíem conèixer? Igual hem... Després... No, la veritat no la volem... Després hi ha les típiques que et diuen... No, hem anat a... A mi no m'agrada fer turisme, vaig a l'Himàlaia...
sí. I, bueno. O Himalaya, o com es digui, i, que tampoc s'haurà d'estar per descomptat, sí. I, i hem vist la vida... M'agrada conèixer gent real. Vinga, la gent real. Vinga, va, bueno, què veure, més? Anem a una altra cosa, perquè hi ha un altre tema que és molt interessant, és la festa de la democràcia. Sí. Compartir mesa electoral amb la teva parella, aprovat o cancel·lat. Home, si només és la mesa electoral, jo ja em donaria el... Saps? Clar, escolta, sí. Ja... Saps? Què ha passat? El problema de la parella és compartiria altres coses, no? La pesadilla de la parella. Bueno, a veure, ha passat que hi ha una senyora a veure un vídeo, que ho explica perfectament, una parella de Lleida ha aconseguit un matrimoni a la mesa electoral. Ella era presentada una taula i, la... i el marit d'una altra. Sí. Per favor. Aviam. Després de 5 vegades, doncs, que havies estat citada com a suplent, avui finalment t'ha tocat. Sí, sí, me ha tocado el pleno, sí, sí. Esta vez me ha tocado y de presidenta, o sea que superbien. Bueno, bien no, pero bueno, no. Es lo que hay. Però a més no has vingut sola. No, tengo a mi marido de presidente en la mesa de al lado. Con lo cual hemos hecho pleno. Hemos hecho pleno. Clar, nosaltres aquí ens, també se'ns obren moltíssimes preguntes, eh? Vull que estem a la petita sí. Secció de cancel·lat o aprovat o cancel·lat, Philosophical Version Edition. Sí, home, Philosophical sí, Edition. Sí, es nota, es nota. Sí. Ha coincidit amb el seu marit a la mesa electoral, però feia dies o anys que no es veien? La típica cosa no, que el marit se te'n va de casa i de sobte et truquen a la mesa electoral i el tens allà i dius, hòstia, Manolo, no, pues ja tiempo, no que ha passat. Ell no ha canviat el cens. Clar, sí, que, no ha canviat el cens i ha, i ha hagut d'anar-hi. Llavors diu, però si te n'havia sido i recho mi vida, jo, tus hijos, no sé, ens vas deixar quan tenia els nens 3 anys. Podries dir això? Després també podria ser que ella, perquè digués, ostres, quina il·lusió que m'hagi tocat amb el meu marit, perquè a la millor aquesta senyora, que no crec que no té la pinta aquesta senyora per l'edat, eh? Després també ja sabem que l'amor et pot aparèixer en qualsevol edat de la teva vida. Però... sempre hi ha aquell reportatge de persones a les residències sí. Que estan allà i s'enamoren a la sí, residència. Entès, sí, sí. I que també el sexe a la tercera edat sí. És genial, practiqueu-lo sempre sí, que pugueu sí. A la tercera edat, és genial. Perquè és veritat que anem tan cansats els que l'hauríem de practicar. Jo ara no perquè tinc 50, ja fa anys que no practico sexe, però estic esperant encara a la residència a practicar sexe, que es nota que practiquem sexe, sí. Que és quan deus tenir temps per gratar-te sí. I perquè gratin i tal. Perquè la gent no tenim sexe ni de follar, perquè estem tot el dia de la seca a la meca, de Vall d'Andorra, i a més a més aquests volen que m'aprenguin on està la canonada de la Xina. Sí, jo no puc amb tot, escolta, de veritat. Igual, llavors, quina seria aquesta, total, compartir. Aquesta senyora, si ella, la seva parella, a la millor és una parella que tenen ells, que s'acaben de conèixer, s'acaben de casar, ens hem casat ahir a Montserrat, que és preciós, i ho faig, que hi vull anar, perquè hi ha un Caravaggio, que hi vull anar, no hi puc anar, perquè no puc, no t'estic dient que no puc fer l'amor, sí. Com he de pujar jo ara a Montserrat, a veure el Caravaggio aquest, jo no puc pujar, uh-huh. Perquè no tenim temps, perquè estem tot el dia anant de la seca a la meca, etc. Llavors, tant. La qüestió està que aquesta senyora, si fos una parella nova, dius, home, doncs jo ja tinc la il·lusió d'anar a la mesa electoral del meu marit perquè volem estar tota l'estona junts, que això són 7 dies que et passen amb la parella, perquè a partir del 8è dia, puf, no sé què passa, que dius, aquest senyor m'està molestant. Ja t'has fotut el lío, ja t'has fotut el bombo, ja tens una hipoteca, ja t'has de la senyora, ja pots mostrar rebots a la no sabré tenir temps per saber-ho de Xina, el Caravaggio de Montserrat, no pots anar a veure que és un Caravaggio que és preciós, m'han dit, jo no faig, que el vull anar i que el tenim aquí al costat, perquè ja te'n vas a Roma, que el Caravaggio, quan en el fons tu la podies anar a Roma, i pots anar, ara pots anar, no pots ser. I és una merda descomunal. Total. A la il·lusió que tu tens, que el teu marit et diu que se'n va a un congrés. Jo, per exemple, el meu marit em diu, me'n vaig a un congrés a Toronto. La cosa és impossible, perquè el meu marit a Toronto, que collons hi ha de fer un congrés? Sí. No tinc cap sentit de res. Digue-li tot. Home, per fartesta, perquè llavors tu estàs a casa teva, el teu marit s'ha anat a un congrés a Toronto, i tu estàs sí. A casa teva, que et grates tu. Sí. Ah, com vols, menges si vols, no, si no vols sí. No menges, mm-hmm. Tires aquí una cosa i no ho has de recollir, obres tots els llums o els apagues o els encens amb sí. L'aire condicionat, no has de discutir sí. Res, uh-huh. Com si vols trobar les amigues, o sigui, quadres, mirar porno, perquè no pots mirar porno, quan es fa el teu marit a casa, perquè es canta a casa, calla, que no pots fer-te ni masturbar-te, no pots, i és una cosa que és increïble, diguéssim. Llavors et toca el teu marit a la cosa de la mesa electoral de l'efecte de la democràcia, joder! Per una vegada que el meu marit se'n podia anar a la mesa electoral tot un dia i jo podia fer-te només la casa a casa meva, etcètera, per exemple, per exemple, tu que vas a l'Índia, per tant, cancel·lat! Ha quedat clar. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora. Bona nit a tothom. Això és Està passant. A TV3. Claríssim. Claríssim.